Hola, benvinguts una altra vegada a la Meca. Avui us presentaré un plat que és el bacallà amb patates, pèsols i ossos. És un plat que normalment se sol fer per la Quaresma, però és típic a Catalunya. Aquest plat es composa del bacallà, morro, remullat, de patates, uns ous d'usos. Per fer el sofregit tindrem la ceba, el tomàquet i uns alls que després trinxarem i després hi afegirem uns pèsols. I també no pot faltar-hi una copeta de vi blanc. Us explicaré que per remullar el bacallà primer el teniu de posar 3 dies amb la mateixa aigua. Llavors, el tercer dia o el quart dia, de 3 a 4 dies, li feu una canviada d'aigües. Després el deixeu unes hores i li torneu a canviar l'aigua. Llavors ja tindreu el bacallà al punt de gruixut i de melós. Això és una explicació que sempre també podeu comprar el bacallà remullat, ja que també us el venen a la botiga. Però d'aquesta manera podeu controlar més el punt de sal del bacallà. Bé, si us sembla, doncs anem a començar. Primer farem el sofregit, posarem oli a la cassola, un bon raig. Tirarem la ceba. La ceba fins que quedi una miqueta dorada. Jo he posat aquí una ceba i mitja. Grosseta. Si són més petites n'hi poseu un parell. Ho deixarem una miqueta fins que es quedi rosset, uns 7 o 8 minuts, més o menys. Després hi afegirem el tomàquet. Ja veieu que la ceba comença a agafar una mica de color. Ara hi tiraré el tomàquet. Ho remenarem bé, que es barregi tot bé. Hi tirarem una miqueta de sal. Molt poqueta. Més o menys com mitja cullerada. Remenarem. I també hi tirarem els alls trinxats. Tot barrejat. I ho deixarem coure durant 10 minuts a foc baixet, perquè es vagi coent el tomàquet i els alls. Ara, mentre s'està acabant de fer el sofregit, bullirem els ous. Els deixarem un quart d'hora amb l'aigua bullenta i posarem una mica de vinagre, unes gotes de vinagre, que sempre va bé per bullir els ous. Bé, ja podeu veure el color que té el sofregit, que ja està així ataronjat. I ara hi tirarem les patates. Jo he posat aquí 5 patates grossetes. La recepta és una recepta per 6 persones, més o menys.
remenarem bé. Posem el sofregit. I ara hi tirarem una mica de brou de peix per cobrir les patates, 1 litre aproximadament. La copeta de vi blanc sec. I un polsim més de sal. I deixarem coure les patates durant mitja hora a foc mitjà, de manera que es vagin empapant i no es beguin el suc. Els ous ja els tenim gairebé acabats, els hi falten un parell de minuts i una vegada acabats els ous els retirarem i els deixarem per acabar de posar-los al final del plat. Quan ja tenim les patates a mig coure, hi tirarem els pèsols. Remourem una miqueta. I els deixarem que s'acabin de coure, juntament amb les patates. Per un altre costat, començarem a coure el bacallà. El submergirem amb oli calent i el deixarem que es bulli amb l'oli. El posarem panxa amunt. Baixarem una mica el foc. Mireu que bé que ha quedat el bacallà, el que ha pujat. I ara el deixarem coure uns 10 minuts i el anirem canviant de costat fins que quedi ben bullit. Ja he donat la volta al bacallà i el bacallà ja el tenim cuit. Mireu. Se'ns desmunti el bacallà. Ha quedat molt bé. Bé. Ara el reservarem. Esperarem a que acabin les patates, que els hi faltaran uns 10 minuts, més o menys, perquè quedin ben tometes. Aquí us podeu veure que el suc ja queda més espès i les patates ja gairebé les tenim cuites. Però tenim d'esperar que quedin ben cuites. I a continuació hi tirarem el bacallà, guardarem una miqueta de suc de coure el bacallà i el deixarem uns 10 minuts que s'impregni bé el bacallà i les patates. Ara hi posarem el bacallà, amb cuidado, que no se'ns desmunti. Apagarem el foc.
tirarem una mica d'aquest suquet que ha deixat, col·locarem bé. Que vagi agafant el seu lloc. I el deixarem coure durant 10 minuts més. I a continuació, al moment de servir, hi posarem els ous durs. Ara el plat ja està calent. L'hem deixat coure la seva estona corresponent. I ara el que farem serà tirar una mica de julivert per sobre del bacallà, una mica espolsadet. I a continuació hi posarem els ous durs. Aquí teniu els ous partits per la meitat. Baixarem el foc. I ara ja podrem servir-lo. Apagarem el foc. Mireu com ha quedat el suquet. Les patates. El bacallà que ara l'emplatarem. Doncs ara anem a emplatar el plat. Posarem un ou dur. El bacallà. Les patates, mireu els pèsols, suquet, quin color té, tan bonic. Bueno, espero que aquest plat us animeu a fer-lo i ja em direu com us ha quedat. I si us agrada els meus plats, doncs subscriviu-vos. I si us agrada aquest, doneu-li el like. Mireu. Quin plat més bonic. I sobretot fa molta olor i és molt sabrós. Fins aviat.